la Catedral de Barcelona podem explicar la història d'un cargol que es troba dalt de tot de la torre. Aquest cargol ens explica la història del constructor de la catedral, que va ser una persona que es va implicar molt amb la construcció d'aquesta torre de la catedral, de tal manera que va, diguéssim, desocupar les seves funcions maritals. I tant és així que la seva dona es va enamorar d'una altra persona, per tant, li va ser infidel, li va posar les banyes. El constructor de la catedral, volent donar a conèixer que la seva dona havia sigut infidel i una mica escarnint-la davant de tot Barcelona, va voler construir dalt de tot de la torre aquest cargol com a símbol, doncs, de que ell havia estat traïcionat. Ens trobem a la baixada de Santa Eulàlia per explicar una altra història d'amor, una mica més tètrica en aquest cas. Estem parlant de la nostra patrona, una de les nostres patrones de la ciutat, Santa Eulàlia. Era una noia que vivia fora de la ciutat emmurallada a principis del segle IV, a la vila de Sarrià, i Dacià, que era un emperador romà, es va enamorar d'aquesta noia, que tenia només 13 anys. Aquest amor es va convertir en odi, ja que ella no volia deixar el catolicisme i ell era pagà, fins que la va intentar matar amb 13 martiris, igual que els anys que tenia. Un d'aquests martiris va ser que la van posar a la pobra Eulàlia dins d'un barril de fusta amb trossets de sagetes, de vidres, de cristalls, i la van fer rodolar per aquest carrer. Des d'aquí, des del Palau de l'Ardiaca, podem parlar d'una llegenda molt natural, una llegenda que ens parla de la història d'amor entre dos palmeres. Aquesta palmera i la palmera que hi ha plantada al claustre de la Catedral de Barcelona. Es van plantar al mateix temps, diu la llegenda, que aquestes palmeres estaven fetes per mirar-se, per estar enamorades i mirant-se tota l'estona, eh? Una és mascle i l'altra és femella. Al llarg dels anys, degut a les reformes que va patir la Catedral de Barcelona, una paret va tapar la visió de la palmera mascle a la palmera femella. Diuen que, intentant buscar-se la mirada de nou l'una en l'altra, la palmera mascle va créixer fins a arribar a tornar a tenir la visió de la seva enamorada, la femella.